La tertúlia de la ràdio, un repàs a l'actualitat amb les opinions dels nostres col·laboradors i opinòlegs. No t'ho perdis. Bueno, comencem ja la nostra tertúlia, la tertúlia dels dilluns. Aquest dilluns en què hem de parlar, evidentment, hem de parlar de la fira, hem de parlar de Fira Amposta i d'aquestes ventades que han fet que s'hagi suprimit un dia i mig abans de lo previst aquesta 62a edició. La climatologia, com dèiem sempre, no sol ser favorable ni amiga de les fires d'Amposta, però cada vegada es prenen més precaucions pel que pugui passar. Anem a parlar-ho, això, avui amb Joaquín Forcadell. Joaquín, què tal? Bon dia. Hola, bon dia a tots, què tal? Molt bé. Una mica de fred. Una mica de fred, home, les temperatures baixen i força. No, està bé, el fred no és dolent, home, el fred. No. Pepe Damaso, com estàs? És el que toca. Bon dia i bona hora. Bon dia i bona hora. Josep Maria Simó, com estàs? Hola, molt bon dia a tothom. Pues ja ho saben, comencem aquí a la nostra tertúlia dels dilluns amb aquest tema damunt a la taula. Les fires d'Amposta. Ja sabem que les fires multisectorials estan en uns moments complicats i, a més, les fires que no tenen un lloc estable perquè passa això, no? Quan dic estable me refereixo en pavelló, perquè quan venen aquestes ventades o les fortes pluges, etc., sempre hi ha alguna que altra dificultat. Joaquín. Bueno, doncs sí, home, el tema de la fira es pot agafar des d'un munt de vessants, no? Podem agafar la fira com a tal, que tal mos pareix, no? I per mi, la meva opinió, sempre ho he dit, no? Que les fires, el que dius tu, les fires multisectorials estan a la baixa, el que s'estila ara és monotema, no? Pues l'alimentària, la dels cotxes, la nàutica, i això es nota. Però a banda d'això, per l'altra, pues, lo que s'ha passat del vent, no? Pues, el vent, està clar que des de que... Jo el dissabte a la nit, a tarda, per exemple, considerava que trobo que no em feia tant i tant per no fer-se, perquè no deixem d'entendre que Amposta és un poble de vent, o ha sigut sempre un poble de vent. Però bueno, és normal que s'agafen aquestes precaucions, i és allò que val més curar, no? Prevenir que curar. Però bueno, això és... El diumenge t'he de dir que vaig anar a un acte que feien allí a l'auditori i la veritat és que feia un vent horrible, no? Horrible. I l'altre tema és lo del pavelló com a físic, no? La necessitat o no d'Amposta d'un pavelló, que llavors ho anirem parlant, que suposo que sí, no? Però que l'alcalde l'altre dia va fer un comentari, i este seria l'esbozo meu, no? Vull dir, atacar el tema en tres vessants, no? Trobo. Sí, sense dir que són tres vessants. L'última seria que us ha aparegut la fira, però evident l'actualitat ve per les ventades i la possibilitat d'un nou pavelló. La fira, el que deia Joaquín, sí, està molt a la baixa. Està a la baixa, han articulat també la nova nau, dins el pavelló aquell tancat events i video que allò dona un altre aire també, sí, han d'anar diversificant en altres coses. Han d'anar afegint coses que atraïssin a la gent, perquè per si mateix és complicada. Després tu dius, el dissabte a la tarda, clar, això és una advertència que ja estaven fent els meteoròlegs de que el dissabte a la tarda, ostres, i davant les experiències que estem tenint últimes, diu, val més previndre que curar. I a més ens diuen que si és tècnic, els bomberos van dir que no es garantizaven. Que van enviar una quantitat de pamfletos i normes de funcionament, a l'exterior res, si voleu veure la fira ha de ser a l'interior, llavors la gent ja es gela i tal. I el que em vaig quedar parat, que jo també vaig estar el diumenge pel matí, quan agafaves l'avinguda Tarradellas cap a baix, dius, ostres, només estava el xurrero. L'arbó. Va desaparèixer tothom, no hi havia cap vehicle ni res. És molt complicat. Bueno, llàstima, perquè... És un event bonic, el poble. La gent se va gelar davant de la clemència. És normal que un esforç que es fa per fer una fira cada cop costa més esforç, i ho comentàvem perquè també la manera de comercialitzar ja és diferent. La societat ha canviat. La societat ha canviat i les fires multisectorials tenen el seu petit espai que tenen. Josep Maria. No, a veure, en fires sempre han passat coses. Tenim una sort, ja mos fem veteranos. Això hi ha hagut alguna vegada que han hagut aventades, han caigut pancartes o faroles i tal, damunt dels cotxes, han fet mal i tal, davant d'això, normal. A fires històricament, els que mos fem veteranos, o aigua o vent, però sempre coses. Sí. I per tant ja forma part
de la idiosincràsia de les fires. L'altra cosa, jo crec que les fires han quedat més com unes festes d'hivern, quasi bé, Estic totalment d'acord. que no la fira com a tal, perquè com tu dies, això ha anat evolucionant, i de lo que era la fira sectorial, que era que a Amposta hi hagués una mica de maquinària agrícola perquè els pagesos coneguessin lo nou que s'estava fent. Ara això ha canviat totalment. Tot el que allò que es feia fa 40 anys ha evolucionat, per tant s'ha d'anar... De maquinària agrícola ben poqueta, Home, és que abans era l'important perquè eren tractors i coses noves que la gent no coneixia i era una manera de conèixer, o els cotxes. Sí, tot. Però ara, bàsicament, cotxes, tota l'esplanada de fora són cotxes. Ara això s'ha canviat. Les estufes, me recordo que venia gent a veure les estufes de llenya, no? Tot allò, això era molt típic, no? Encara ve Cardona. Sí que ve Cardona, sí. Mira, crec que Cardona i les cosetes de Nanda eren dels més veterans que havia. Bueno, evidentment la Càmera Rossera. I Picó. La Càmera Rossera i Picó. Picó. La Rossera sempre, clar. I la Diputació. És la càmera que feia un estand quilomètric, doncs ara fa un estand. Bueno, i Amposta Ràdio. També. Amposta Ràdio. Abans eren Borrell o Borrell. No, estic parlant d'Amposta Ràdio, no de la megafonia. No, ell vol dir de l'estand d'Amposta Ràdio, que hi havia un estand d'Amposta Ràdio. Hem anat fent algunes entrevistes. Per tant, ha canviat el model de fires, ha de canviar, anar a fires especialitzades i totalment, perquè no té res que veure amb el que va començar les fires quan ho feia la Càmera Agrària, i després ho va assumir l'Ajuntament, però això ha evolucionat i s'ha de canviar i per tant s'ha de fer un debat en profunditat. Jo trobo que s'ha de fer. I penso que no només l'Ajuntament, sinó entitats i obrir un ventall què s'ha de fer, perquè això repercutirà el model de construcció, perquè si el model de construcció s'ha de fer en un sentit o en un altre. De totes formes, aquí ja s'en fent 2 o 3, ara no sé si se segueixen fent, estaven les dels nòvies, les dels events, estava el després els cotxes de segona mà, se fan diverses fires a l'any, no sé si es fa. Va lligat a una altra de les vessants que he dit jo, va lligat a que si no tens un pavelló no pots fer moltes fires. I l'altre és fem un pavelló per 4, un pavelló que ens costarà no sé què, per a 4 cosetes que farem a l'any. No ho sé, això és un debat. És que és un debat seriós. És un debat, vull dir, no dic que jo vull un pavelló, clar, com tot, suposo. Però quin tipus de pavelló? Té que ser un pavelló pensat en fer fires petites i molt especialitzades o fer grans superfícies. Clar, això és un debat. De totes formes, el pavelló que hi havia que era molt polivalent perquè hi es feien actes de tot tipus, des de balls, trobades, reunions, assemblees... Però era un pavelló que, per exemple, el que és l'audició era horrible. Era un pavelló que eren 4 parets ja, O sigui, s'ha de fer un pavelló, s'ha de fer un pavelló multidisciplinar. I nosaltres que toquem una miqueta el tema d'audicions, l'auditori... Lo de l'EUS és este, quin altre també. El tema d'audició, no, te ho dic jo perquè... No entrem ara en este tema. No, però bueno, si es fa un pavelló, que sigui... A mi el que em sobta de l'auditori és que és premi, va tindre un premi de disseny, el que passa que l'arquitecte estirà molt content perquè li van donar el premi, però els ciutadans no hi estan. D'entrada és un auditori que cau moltíssima gent. Mira, ho exprés de la boca. Anava a fer un incís, perquè allí, si no es posen baranes... Allò és horrible. Estàvem assentats, tu, germà i jo, ahir, ho comentàvem, o sigui, ha caigut moltíssima gent. Hi ha uns escalons que no es veuen, a més. Que no es veuen. No es veuen. No, és per agafar lo de dins, tombar-ho tot i tornar-lo a fer. Però és que és un edifici absolutament contradictori, pel lloc on va. Per què un auditori allà baix? Per què els de la Lira i de la Fila han d'estar infravalorats, infrautilitzats? Jo te diria que no, que se'n poden utilitzar molt més i a més estan dins del poble, allà per a fer activitats. S'estava pensant com un espai per a donar cabuda a lo que es fa, que és xerrades a la fira, xerrades a la gent. Passa que se va fer com a escola d'art. Sí, bueno, això és una altra pel·lícula. Llavors això ha anat una altra pel·lícula. Però estàvem parlant de la fira. Sí, no, deixa'm dir una anècdota. No sé si vau donar compte, ahir hi havia un arbre gran del passeig del canal marítim tombat, que si arriben a veure cotxes aparcats, se'ls carrega
un arbre tombat aquí al carrer del Grau. Aquí el Grau, sí, el Grau. I No, després ahir hi de ha hagut matí, alguns ahir jo sostres. vaig estar allí baix, el que diu ell, lo ben acanalat pel Sebastià Joan Arbó, no m'imagino allí 1.000 persones allí dins, no me les imagino. Deixa'm contar una anècdota que igual sempre sentia a casa, que allò de la ubicació de les fires del temps, que diuen que com sempre per desembre fa mal hora, no? Que es va intentar fer a festes a l'agost, i va coincidir que va estar plovent tots els dies. I van dir, deixem-ho anar i tornem, això. Una anècdota que em contaven a casa, suposo que ho sé veritat. Això devia ser quan ho feia la Càmera Agrària. molt antic, sí, anys molt antic. abans de que ho assumigués l'Ajuntament. Però les fires s'han puestos molt arracerats. Jo recordo que en Josep Sí, no, Maria per llocs Simó la van amunt. fer al Castell. Al Castell, quan van comprar el Castell. I l'Avinguda de Buenos Aires. El Castell. Va estar a les escoles nacionals. Les escoles nacionals Canyonova, sí. El sequers d'allà dalt Del sindicat. S'ha fet a l'institut. Els magatzems de Tomàs De Pérez. Tomàs Pérez, que me'n recordo d'això, sí. Bueno, era com un palestino, era errante. El primer any que es Una fira errante. El primer any que es va fer a la fira actual ho va fer estant nosaltres a l'Ajuntament com a alcalde, i va ser quan se va construir, i es va fer com tu dius, un almacén per el que passa que és el que parlem, que totes les coses evolucionen i llavors abans no es troba el lloc idoni o que a priori és el més espaiós i tal, se va buscant aquí, allà i tal. Està clar que... S'anava expulsant de tot arreu. I s'anava a la fira al lloc, ara trobem les escoles, ara trobem el castell. Anem a escoltar l'alcalde d'Amposta, que avui ens comentava aquest tema en referència a la fira i al futur. Les ratxes de vent han fet que els bombers mos hagin demanat de tancar la fira i nosaltres per responsabilitat, evidentment, així ho han fet. Jo crec que a ningú se li escapa que tenim al mapa, al cap, les imatges de València i el que va passar, i aquí una mica també estem condicionats per això. Ho dic perquè hi ha gent que ens ha dit, home, s'hagués pogut fer igual o haguéssiu pogut obrir igual. Jo crec que no ens podem arriscar perquè cau un arbre o passa qualsevol cosa en un ciutadà, i hem tingut arbres caiguts i sostres arrencats durant aquests dies, i per tant crec que no ens podem arriscar. I més d'un any hem patit, sobretot en el pavelló vell, en l'aigua que s'inundava, i crec que un any, crec que el 2012, inclús se va tenir que buidar en camions l'aigua que hi havia dins. Aquest any ens ha tocat en el vent. Per sort anem avançant en la redacció del projecte, de tota la zona del pavelló firal, i cada vegada està més avançat, i jo crec que ens queden poques edicions. Esperem que dins d'esta legislatura ja poguéssim tenir pavelló nou, per, com a mínim, poder fer els actes dins de la fira. Que tothom tingui clar que durant aquests 3 anys s'ha estat treballant en la zona com ha d'acabar sent la zona del recinte firal, i tenim els planos dibuixats de tota la zona, i ara, aquest any que ve, el que farem és la redacció de lo que són els edificis. Per tant, s'ha treballat, i s'ha treballat perquè es tenia clar que este pavelló s'ha de fer. Altra cosa és que les obres, jo crec que tothom sap que no s'han dut dia per l'altre, i que l'oposició al final aprofiti que certes situacions entra quasi dins de la normalitat, sobretot a la nostra ciutat, però que crec que tothom té clar que el govern d'Esquerra Republicana té claríssim que a Amposta s'ha de fer un pavelló, i la prova és que poden agafar el programa electoral i mirar-ho. Bueno, jo d'aquí el que es trauria és que diu abans de final de legislatura hi haurà un pavelló. Jo crec que el projecte són 2, però va dir que possiblement se'n podrien fer almenys un. Això és el que va dir l'alcalde que es faria, i sembla ser en estructures ja prefabricades, que és molt més ràpid de fer. Aquestes estructures prefabricades de formigó en què es fan les naus, avui en dia, és més ràpid construir un pavelló que no fer-lo d'obra, etc. Sí, això són... Això ho sap Josep Maria Simó, que és arquitecte. Sí, però a veure, tècnicament hi ha moltes solucions. Jo crec que el problema més important és discutir el programa, què s'ha de fer i quin tipus d'activitats s'han de fer. La solució tècnica segur que es resoldrà, possiblement temes prefabricats o no, però sobretot quin ús s'hi ha de fer del recinte, que no passi com l'edifici actual que hi ha davant, com no hi havia un ús molt clar, l'edifici tampoc no està definit. Tenen responsabilitat els arquitectes que ho van fer-ho, però també quin programa se'ls va donar a l'arquitecte per complir. Per tant, el tema més important, més que l'edifici en si en concret, és dir, què volem fer i quin tipus de fira i quines activitats farem allà baix. Segons tot això, se fa un projecte d'una manera o d'una altra. Si no, si li demanem a un arquitecte que faci un projecte, doncs mira, farà un projecte i punt. No, hi ha una part primera que definir què es vol fer. Hi ha una cosa que és clara, que esdeveniments fixos hi ha, perquè tens que l'Expo Clic, tens la fira,
Carxofada, el dia de la carxofa. Tens la carxofada, Sí, no? tens les Hi ha festes moltes majors, activitats allí dins. No, tens trobades com la batucada que s'havia fet. I que moltes activitats que ara es fan... Pues per això, definir molt bé el que es vol fer però si es vol i definir- pensant en el futur. Però si es fa per alguna cosa, No. batucada, per exemple, doncs necessita una Lavabos, sonoritat. Sí, No, és que té si que vols estar. fer carxofada, si vols fer la trobada dels... Bueno, tu has de mirar el calendari d'activitats que tens Claro. I les fer que un pots tindre concert- i definir-ho, a partir d'aquí pots definir el programa. Però clar, això és importantíssim més que l'edifici en si. Sí, Si pot anar gent sentada, si pots fer un espectacle, si no el pots fer, vull dir, sí, si només és fira, vull dir... l'espectacle allí se n'han fet, de quina qualitat o el que sigui, doncs bueno, però Perquè, per exemple, a Tortosa penso que pots fer activitats esportives. Aquí a Imposta hi ha 4 pavellons, eh? Bueno, Sí, però tu, per ojo. exemple, et trobes que si un any I- plou i o després- als vestits de paper no tens pla B. Això el que vull dir. Però si tens un Claro, pavelló que claro. poden cabre 500 persones i Claro. pots fer una passarel·la, doncs ja pots fer els vestits de paper en un Ojo, lloc cobert, i per exemple. I aprofitant que estem parlant de quin ús se li fa, també se pot utilitzar per fer els tardeos, que això és un tema que ara... Bueno, estan acabant el bar, eh? No. Tardeus ja està ficada la... No, t'he dit que està ficada la carpa, No, els tardeus. està ficada la tarda, però la sonoritat de la carpa Bueno, no té res que veure en una paret tancada. O sigui, ja entrarem perquè es veu que ara a partir d'esta setmana es comencen els tardeos. Sí. Bueno, Ja ens sentirem els veïns la setmana que ve. Claro. Sí, Jo el que però sí si és no que- es té cura en este tema, claro, llavors dius un pavelló, però si un pavelló tancat, possiblement el soroll ja no arribaria als veïns. Perquè Passa això és un tema... com al Madrid. Sí, com al sí, Madrid, sí, com al allí Madrid, m'han que ha tancat, fet un tot, gran però bueno, pavelló. si tens una carpa i es comença a fotre tardeos i No, tal, no, doncs, està clar. el so arriba a mig poble. Sí. Ojo, sempre i quan no es mesure el tema del so, que Bueno, de això totes es començarà a partir de la setmana que ve en Com parlarem. diu José María, s'ha de fer un replantejament i un estudi. Però si bé. tens un bon pavelló, doncs se fa aquesta activitat dins, bueno, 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 que passa a que la llavors fira, de totes maneres, s'ha de prendre moltes coses. L'altre dia, entrevistant a Cavalls de la Cruz, sí. és impressionant, no? A pel·lícules com, per exemple, Alejandro Magno, els cavalls eren de Juan de la Cruz. Sí, O s'estan portant cavalls a la policia de Reus, de Tarragona, també cavalls a la policia de Barcelona. Hi ha gent de Madrid, i això ho vaig veure jo, que venen expressament a fer-se fotografies en aquests cavalls a la vora de la platja. Sí. El trabucador. És a dir, clar, és tot un món que vas descobrint a mesura que estan en estos Sí, però llocs, no? tinc entès que tenen uns cavalls, aquesta gent, si no bé únics, però quasi únics, Bueno, són els la frisons, qualitat. Home, la part eqüestre li ha donat també molta vida a la fira, a la part dels... Sí, el que passa és que els que no som entesos i no Bueno, d'això, ja, doncs però passa sempre fa goig veure un animal treballant i fent... Els moteros, dius, bueno, fan la trobada de motos allà baix al pavelló o pel voltant, no? Dius, bueno, tu te'l les perds. motos, sí, però els que són moteros, Déu-n'hi-do. Bueno, i Són també els cavalls, vam també. poder disfrutar del video art game, allà hi havia coses molt novedoses, com per exemple aquell hispano-suïssa, diguem-hi, virtual, que es podia conduir, com a cotxe elèctric més potent que existeix, etc. Hi ha coses que són interessants, altres, doncs ja saps, la volteta i a veure els matalabs... També t'he de dir que durant molts d'anys també a vegades diem, és que hi ha menys gent que abans. Jo també he conegut fires, no fa tant i tant, que dins els estants, entre la Diputació, Consell la Comarcal. Caixa, Consell Comarcal, la del Bajo Ebro, la de no sé què, I entitats, i no no sé sé quintos, allí omplien, i d'aquells que venien també eren 4, no et penses, que també, vull dir, que ja fa temps que s'arrastra Ara com- que la fira no és el que era. però això és el model el que s'ha de discutir. Claro. Més que el projecte concret, és el model a veure on volem anar i quin ús. Bueno, a mi m'ha sorprès també que dins del marc de la fira s'han fet moltes coses, com per exemple la gala de l'esport, Sí, no? la gala de la cultura, la gala de l'educació i la presentació de l'audiovisual, que ahir alguns de vosaltres vau estar, Josep Maria Simó, que era un dels protagonistes. Bueno, això ho podem parlar també. estava fora i no. Sí, home, Va fer goig veure el parlar, va fer goig veure... Tu no vas estar, això ho No vaig poder estar, estava d'allà jo. però et van entrevistar, sí, bueno, molt bé. Després te farem la crítica constructiva. Sí? Bueno. Bueno, un audiovisual que repassa els 80 Molt anys bé, de molt bé, l'hospital. molt És el muntatge que han fet el muntatge, jo no sé com... No, ja, com- bé, però vas dir el que tenies que dir i No sé el que vaig dir, però, els bueno, ja seus no- inicis, però bueno. Sí. No, les gales estan molt bé. Bueno, clar, és el que diem sempre. La prova de que la fira... Això hem de ser crítics, però crític vull dir d'analitzar. La prova de que la fira... Crític no vol dir ser negatiu. Claro, això que vull dir, crític, no té el pes que té, és que se l'ha afegit un munt de coses satèl·lits.
el qual que està bé, perquè tens coses interessants, però vull dir, la prova és que el Bach, les gales, siguéssim clars, se feien fora de la fira. Les gales se feien fora de la fira, s'han ficat 3 gales dins la fira. O sigui, que ja està bé, no? Que no ho critico, però vull dir... A mi em sembla això bé, trobo que reforça la idea de que la fira en si li falta... Després, de totes formes, abans esta fira era de les poquetes que es feien, saben, la de Reus, no sé si a Mora també, Tortosa, Tortosa encara la fan. Ara es fan fires per tot arreu. Sí, bueno, aquesta és l'altra, també. Camarles, a l'Aldea... A tot arreu, clar. Quan nosaltres érem jovens de la part de dalt, que no s'ofengui ningú, baixaven tots en Trapell, Sant Bàrbara, Verge... Llavors això... Se baixava molta gent a veure... La gent se diversifica. Si fa bona hora acudix, però si fa bona hora com este cap de setmana... S'ha de mencionar que, per exemple, és una gran festa per a la gent jove. Los caballitos, que sempre ens agrada dir els caballitos, no? A una certa generació, espectaculars, No en parles, que vaig que pujar en la neta en aquell que puja i baixa. Ui, mare. I quan vaig baixant a revolta... Però vull dir... Un altre tema, el vent que feia, imagina't pujar, pujar i baixar d'això, això es tenia que tancar. Això no vaig pensar jo. Sí o sí. Aquell braç que pujava tan a dalt, no me l'imagino jo amb vent, el braç aquell que puja dalt de tot. A més, després de les experiències que hi ha últimament, tot això s'ha de cuidar molt més. I quan bomberos o seguretat digui que s'ha de tancar, però escolta, se tanca i puntó. De totes formes, avui sentia les notícies o ahir que van tindre que anar a fer uns xavals que es van perdre per la zona, per aquí dalt a Lleida, al Pirineu, i dius, van tindre que anar a socórrer-los i a fer-los allí, els bomberos estan anunciant que faran un temporal, que farà mala hora i tal, i la gent encara surt i es perd. Hosti, jo ara aquesta gent us faria pagar el que és... A mi ja ho paguen, crec, Ara van dir que sí, que es pagaria tot això. Ho han estat avisant tota la setmana. Ojo, que a partir de dissabte i resulta que surten i es perden. Però fixa't, jo comentava amb una persona que em feia gràcia, perquè diu, abans fa anys, si hagués fet vent i la gent hagués anat a la fira i hagués passat alguna cosa, la gent hagués dit Anta anava a la fira aquell. Claro. Sí, feia vent. Ara no, ara és per què no van tancar la fira? Sí, tot ha canviat. Jo recordo, segurament algú de vosaltres ho recordarà, fa anys, a una carpa que es feia al sopar d'expositors. Ah, sí, carpa i després de restaurant també. Jo recordo que estàvem sopant dins i fora estaven els treballadors de Fatgin en un mall enclavant els claus de la carpa perquè el vent no se'ls emportava. Hasta que al final vam dir, sabeu què? Sortim. Però es va fer el sopar en aquests vents. Ara les coses han canviat, mos posem la vena abans de la frida i és lògic, normal, i a més és el millor que es pot fer, no? Però recorda que anys enrere Anta anava a la fira aquell, si ve el vent que feia. Sí, això és com les fotos estes que surten, les imatges, les oles de 15 metres, encara hi ha gent que es fica baix de la ola i tot, per fer-se la foto, i resulta que la ola baix se l'engull. Se l'engull, se l'emporta. Sí, però llavors hi ha un grau molt gran d'irresponsabilitat d'una minoria, per tant, el que té l'obligació de l'Ajuntament o la Generalitat o l'Estat és preveure. Me va doldre la decisió esta, però penso que s'ha de fer. Sí que va doldre, a tots ens va doldre, és que és la fira... Ahir pel matí tenia previst anar amb ma filla per mirar-se, que volíem mirar cotxes i tal i qual, i ahir va borrar Inés, o sigui, es va tirar tota l'època, però vam aprofitar, no? Sí, no, i tant, nosaltres sí. Se va fer perdona que digui això, l'apunt de la fira, se va fer de les paelles, que també... Que seguís tenint bona salut de les paelles, Me vaig quedar molt 25 parat de la quantitat de gent jove que havia fet paelles. Sí, perquè jo ja no coneixia ni la meitat. Jo li vaig dir, com és que ens han fet grans ja? Ja no conec ni la meitat que hi havien fent paelles. Va ser una de les coses que vaig destacar en les entrevistes que vam fer, de dir, abans eren les 4, fica les 10 o 12 persones grans que sempre feien la paella, i hi havia quantitat de colla de joves que els ho preguntaves, no, és la primera vegada, és la primera vegada, i allà estàvem fent la paella. Sí, però bueno, és que aquestes coses van evolucionant, pugen i baixen, ja ho has dit bé. La colleta d'un fill i ma filla, tots els amigatxos, tots tenen
un toc i tots saben fer paelles, i jo sé fer l'ou ferrat i les patates fregides, i a partir d'aquí poca cosa més, no? Jo la paella encara arribo. Altres coses. Bueno, no, però vull dir, ojo, i després diràs, no, però està la molt teua bé. és millor que la meva, no, és diferent, igual. segur que serà diferent. Bueno, hi ha molta afició a la cuina, la prova la tens en els programes de cuina que fan. Hi ha tants de programes de cuina perquè la gent està interessada, si no en farien tants, Però al programa de cuina poques paelles fan No, coses home, diferents. però vull dir que interessa molt la cuina, està interessant molt. Com diu ell, té pujades i baixades les coses. I en lo ben que feia, perquè jo més sembla, tinc entès que això ho fan en... Sí, però no va fer gens de bé lo de dissabte matí, molt curiós, Hòstia. No, Sí. a la paella, t'ho juro que vaig fer un reportatge i no... No, si estàvem allí i feia un solet que Sí, encantava. no va fer gens de bé. Lo bé va començar a partir després de dinar. Sí, va ser sobre les 2:30, 3 de la tarda que el vent va començar a bufar amb força, que va ser quan se va decidir tancar ja el dissabte a la tarda. T'he de dir que la imatge que hi havia, no sé si era el divendres, dissabte, de la part dels ports feia temor, Vull dir, era una cella que diem nosaltres, però immensa, negra com un tió, Sí. que diga, uau, sí, això, uau, estem assustats. Bueno, seguim parlant Sí, de fires, jo voldria parlar el que vam estar veient. Sí, bueno, ahir van fer del tema de la el clínica. documental dels 80 anys de la clínica, molt interessant, Interessantíssim. Perquè a més hi ha un reportatge, no, que també sortia, no, que va sortir al museu i tal, d'imatges, no? De quan la van inaugurar, dels diferents... Però ahir va ser tot D'on venia, per què... Però ahir va ser simplement, vull dir, parlar a la gent que ha format part d'aquest projecte, no? Que és l'actiu realment, les persones, infermeres, alcaldes, no? Vull dir, tot, tècnics. Les dificultats que van hi haure, que això tu les sabràs millor més que nosaltres. Va estar a punt de desaparèixer la clínica, no? Jo vaig conèixer el moment del canvi de privada, entre cometes, a l'Ajuntament, que van demanar, en Pujol, no sé si ho heu escoltat, és el que va passar, que Pujol, Manel Pujol. Sí, lo dels sacs, que dius. Lo dels sacs. Va vindre, me va demanar entrevista a l'Ajuntament, que em volia parlar, doncs vinga, va, home, si a la clínica vine, va dir, xiquet, això mos tanquen, perquè la Generalitat mos ha ficat uns paràmetres que s'han de complir, i no els complim. I a més no els poden complir, perquè a més havia començat llavors l'Hospital de Tortosa. Desapareixien socis i se n'anaven La Seguretat Social començava a tindre cara i llavors no tenim possibilitats. Això se'n va... I a més mos tanquen. I doncs vinga. I llavors vam reunir l'Ajuntament i vam proposar, ells van estar oberts també a la clínica, que féssim una junta. I l'Ajuntament, com no podíem encara assumir la clínica, perquè clar, és tot uns tràmits, l'Ajuntament no pot assumir, i llavors vam crear una junta nova, en què els noms us vaig dir, però me'n recordo... Bueno, tampoc no els va fer allò. Jo sé que hi havia un deute de 80 milions. Llavors l'Ajuntament va assumir això i llavors vam anar, recordo que vam anar una de les reunions més importants, vam anar, va vindre Manolo Batalla, Jordi Bria, i vam anar a parlar a la Generalitat. Se van fer moltes reunions, però aquesta potser va ser de les més importants, en la que li van dir, per favor, parau, no tanquis la clínica, l'Ajuntament assumint. Sí, això es va dir, que va anar a Barcelona a parar el cop. I a partir d'aquí va anar evolucionant, la Junta Nova, i llavors una relació amb l'Ajuntament, llavors se va començar a visitar Reus i Valls, que teníem problemes similars, per a veure com s'hi podia treballar conjuntament, i es va anar evolucionant. Ja es va veure ràpidament que en Reus era el que donava més alternativa de poder treballar conjuntament en l'ajuda sense dubte de la Generalitat i en el compromís de l'Ajuntament, de totes les forces polítiques, de que això es tenia que resoldre. I així, les coses se resolen així, anant tots a una. Claro, i així, tu també has pensat el mateix. Quan he dit això, tu has pensat el mateix, igual que ara, no? Fan falta coses que han d'anar tots a una. Hi ha projectes que s'ha d'anar a una. Els noms que van sortir a la Junta va ser pactada bàsicament en Convergència, perquè era el partit majoritari, i que va sortir David Porres, Manolo Batalla, Jordi Bria, Primitivo Simó, Carlos Fàbregues, tots. Royo, el president de la fila llavors, crec que no em deixo tingut 7 o 8, i ells van anar assumint
Bueno, van assumint. un documental on van parlar 17 persones, entre polítics, això és una evolució de molts anys. Fins i tot va parlar la viuda del doctor Campo, que no podia parlar. Molt bé, la senyora Pilar. Sí, Pilar Pisa. Són 8 hores d'entrevistes resumides en 42 minuts, lligant tot allò que fa. Déu-n'hi-do, Manel, bona feina. Té un alcance... És que la clínica, si ho penses bé quan se va crear, no? Jo sempre he fet el mateix, sempre me fico com el pont, no? Jo miro el pont i em segueix meravellant, però penso l'any que es va fer el pont. Llavors li dono més valor. Però la clínica, si en aquell temps penses aquella colla de pagesos brutos... Pagesos i alguns professionals, com per exemple el Pujol... No, però dic... Això ho explicava José María Margalef. Claro, d'un poble de pagesos, no? Vull dir, una zona de pagesos, si vols. No dic ja un poble perquè era comarcal, de fet, que de la Ràpita, Sant Jaume i tot això hi havia un munt de gent. Era comarcal, però vull dir, penses com van poder crear... És que no hi havia res més, vull dir, era... Bueno, doncs... És quan la clínica de les monges, vaja. La Rosera i de les monges. Sí, que estava aquí al carrer del Pont. Claro, primer va néixer al carrer del Pont, i això no ho he conegut. Quan no hi ha possibilitats és quan la imaginació tira endavant. Te surt la imaginació i llavors fas coses. Sí, a nivell de tot, eh? Surt el paper de la clínica als alfacs, aquella que el capítol és potent. Ah, sí, els alfacs també. Ara, a part, sí, bueno, quan van contar anècdotes d'això, a mi la del supositori José María Margalef me va encantar, va ser brutal, però totes, llavors, el que parlava és, a partir d'ara, que ara doncs, veu que s'ha agafat ja la nova secció de ginecologia, s'estan ampliant coses, la dermatòloga, van parlar. Clar, llavors, el projecte, perquè algú comentava que no, aquí no podem tindre totes les especialitats al mateix centre. És que no es poden tindre. I els altres, i uns que diuen que sí, hem de tindre... Bueno, això, a debatre, claro. No, però no dic perquè no els deixen, a més. És que no els deixen la Generalitat. Però n'hi ha uns que demanen que hi hagi especialitat, totes les especialitats al centre, i n'hi ha uns altres que diuen... Jo d'urologia me toca anar a Tortosa. A la Seguretat Social, urologia, aquí en Posta no està. Està pels socis de la clínica. Però urologia, una llàstima. Sí. Este debat és el que ara s'ha d'anar parlant. Jo crec que és un debat clar, però és un debat que té que estar coordinat en tota la sanitat de Catalunya. Aquí no pot tindre l'especialitat, per exemple, ho dic perquè ho conec una mica, de neurologia i tindre totes les especialitats, perquè hi ha subespecialitats que només poden estar a un gran hospital i que este gran hospital arriba. Ara, té que arribar a tot el que es pugui fer a Amposta, a tot el que es pugui fer aquí baix, no té per què anar un pèl més cap amunt. Però sense voler tindre, perquè no es pot tindre la superespecialitat en neurologia o en el que sigui. Us volia dir una cosa, que jo he tingut la sort de que he estat invitat a diverses xarles o a diverses exposicions de la clínica actual, a anar a veure el que fan, el que deixen de fer, quin projecte tenen, i la veritat és que haurien d'anar tots els ampostins, perquè la clínica està molt, tècnicament, avui en dia, està molt preparada, molt. I la veritat és que ells tenen, i això dit pel gerent, ganes, com tu dius, de fer més coses, i poden fer més coses. Perquè també aquí hi ha un pique, se veu que entre... Com es diu això? Les dos, CatSalut i l'altra, l'ILIX. Aquí hi ha una història rara, també. Sí, clar, potser nosaltres no ho coneixem. I a vegades envien, d'un cert lloc, envien a Tortosa quan t'hi podien enviar aquí. I també aquesta és una altra història. Allí es va dir que el que passa és que estan preparats, per exemple, el quiròfan per a fer més operacions, però, clar, això ha de desviar la Seguretat Social. I la Seguretat Social potser té llista d'espera a l'Hospital Verge de la Cinta, quan aquí podrien fer-ne algunes més. És el que parlava Josep Maria Simó, que el que s'ha de fer és segurament parlar de fer, diguem-ne, una sanitat entre tots els hospitals de les Terres de l'Ebre, perquè així, si no poden operar aquí, t'operen allà, que al fin i al cap hi ha 15 quilòmetres o 20 de diferència. I a més, per fer una operació que sigui molt complicada, escolta, si t'han d'enviar a Nova York, doncs que t'envien a Nova York. O sigui, el que vols és curar-te. Sí, perquè hi ha una superespecialitat de no sé què. Només pot haver un metge o dos metges que ho fan a Catalunya. A Catalunya, sí. Escolta, si s'ha d'anar... Però tot això té que estar coordinat. I tot el que es pugui fer aquí no passa allà. I tot el que sigui... Estem parlant d'una comarca sencera, que és la Montsià, vull dir, no... Sí, parlàvem de 70 o 80.000 habitants aquí, claro. Però mira, per exemple, perdona que digui això, els parts no se'n fan perquè no vol la Generalitat.
perquè la política Bueno, no se n'han fet mai. Ara, Bueno, claro, sempre s'ha fet... Parts de la seguretat social no se n'han fet parlo de mai. seguretat social, jo, Sempre ha sigut mútua. No, però perquè no deixen? No, l'Hospital Verge de la Cinta és l'hospital de referència que té la Generalitat per a parts de la seguretat social. No es poden fer fora de la seguretat social. Sí, Bueno, i Mora... Passa que això no és fàcil, perquè jo conec un cas d'un company que anava a la medicina privada i al moment d'operar, lo de la medicina privada li diu, si vols t'opero aquí, a la privada, o anem a un hospital. En aquest cas crec que era a Bellvitge. I diu, si vols estar bé, vine a la privada, que tenim és com un hotel, estàs bé. Però, com podem tindre dificultats, anem a la pública, perquè si al moment d'operar hi ha un problema de cor o hi ha un problema de no sé què, pam, tenim tots els especialistes. I això és importantíssim. És el que diuen dels parts. Això és importantíssim. Tindre parts així, aquí hauries de tindre una UCI, un això contínuament, un ginecòleg, una no sé què, contínuament. Bon dia. És complicat. Hola, bon dia. Sí, bon dia. Bon dia, endavant, Manel. Sí, escolta, Sí. està molt bé tot el que estan dient ara, està molt bé. Però simplement dir-vos que la clínica s'han de ficar les piles perquè vas per un ictus que t'ha agafat i et diuen que és mal de coll. I també a casa en pastilles. Això s'ha de mirar una miquetita, perquè ja hi ha hagut diversos casos que però això ha sigut, no és per defensar cap institució. a casa i s'han mort a casa. No és per defensar cap institució, però això ha passat a Tortosa, ha passat a Barcelona, evidentment que el que li passa evidentment s'ha de queixar, sense dubte, però les negligències mèdiques estan a tot arreu, No, a veure, t'ho dic perquè quan nosaltres vam dir de xerrades ho vam parlar això i no està massa clar. O sigui, s'ha de fer una mica les coses més ben fetes. I enxufar la màquina quan s'ha d'enxufar i no enviar una persona per a casa que té les cervicals i al cap de 2 dies l'envien per a Barcelona quasi mort ja, O sigui, això... Està molt bé, la clínica està molt bé, jo no tinc res que veure, perquè està molt bé. I tot ho fa de meravella. Però... Hi ha aquestes lagunes que s'han de suplementar, sense dubte. Sí, han de fer algo especial, Gràcies, Manel. Vale. Evidentment que ja que tens els mitjans, utilitza'ls al màxim. El tema d'urgències és un altre tema. El tema d'urgències sí que sempre hi ha hagut més polèmica en aquest sentit. Sí. Però també hi ha molta dificultat de trobar... Aquest és un altre problema, de trobar metges. De trobar metges... Com Déu mana. Però qualsevol metge, quan actuen així a les urgències, sobretot, perquè jo suposo que este senyor... Sí, no, és que les urgències és un tema... A urgències van passats de revolucions, van passats de voltes i s'han de prendre decisions en segons. I tenim tots clar una cosa, l'escala de valors que tenim la gent, la primera és la salut, després venen els calés, però la primera és la salut i la meva salut és la primordial, no? Llavors, quan tenen algun fallo, com se veu que han tingut... Està clar que s'ha de fer molt més en tot, però que passa que no és fàcil. Per exemple, tu vas a Barcelona, a un hospital, i hi ha lo de guàrdia, i hi ha detrás l'especialista del cor, l'especialista de no sé què, hi ha 10 especialistes que no estan allí, però que estan detrás, o que estan a casa i estan localitzables. Aquí no té les possibilitats. La sanitat és caríssima, La sanitat és caríssima. Clar, és que és caríssim. No m'ho donem compte, a veure, els impostos que paguem. La sanitat és caríssima. I l'estructura que pot tindre la clínica, per molt bé que ho faci, que ho ha de fer bé, i és criticable, i hem de demanar més, no pot tindre l'estructura que té un hospital de Barcelona. Per això molta gent, com este senyor, diu, si vas aquí, clar, hi ha molta gent que ja decideix anar directament a urgència de Tortosa. Per què? Perquè allí tenen tots els serveis. Hi ha més serveis, no tots, però més. Sí, però si vas a l'urgència de Tortosa, que jo per desgràcia he tingut alguna vegada, Déu-n'hi-do també, Déu-n'hi-do també. Sí, però això és a tot arreu. O sigui, el que sí que és veritat és que si sents parlar els que dirigen, que l'espírit de millorar sí que el tenen molt agafat i són conscients de que han de millorar
Bueno, és que en sanitat és allò que diuen la millora contínua, no? No és malament, no? Però per això, per a la millora, és importantíssim estar estructurats en tot un territori, perquè que l'Hospital d'Amposta no depengui només de l'hospital, que depengui d'una relació en Tortosa, en Tarragona, que llavors això obliga a tots a estar més al dia, i si fan un anàlisi, doncs que digui que jo ho faig, però ara m'he mirat el de Tortosa o el de Barcelona si ho he fet bé. Per tant que... Sí, té aquella més bona relació que també, et dic, jo vaig tenir la sensació, sempre l'he tingut, de les xarles que he anat en tot això, que lo de l'INS i el CatSalut hi ha una mica de lío i no es miren massa bé. Escolta, dis-me alguna professió que entre ells no hi hagi algun problema. Dis-me alguna. De la fira on hem anat a la clínica, que també tu volies és dir important. alguna cosa en referent al documental dels polítics o no? No volies dir alguna cosa? No. Dels alcaldes no volies dir res? No, el comentari era que algú comenta que s'ha d'unificar, tal, que és el que estem parlant, i n'hi havia nosaltres que no, que això s'ha de... Nosaltres hem de tindre de tot aquí, ostres, i això és un debat que són posicionaments. ha sortit a més, és molt fàcil dir-ho, però és impossible, perquè això com ho fas? Bueno, Síria, què passa en Síria? Avui no anem del món. Anem parlant serio, en Síria. Síria, bueno, pues que ha caigut un altre sàtrapa, un altre dictador, però els que ven detrás, amigo, qui són? Com diu el refrany, en aquell han canviat una per un lladre. Normalment ha sortit del foc i ha caigut a les llames. Sí, també. Bueno, perquè atrás està Hezbollah, i de fet tinc entès que el que havia... Al-Qaeda i ISIS... Hi ha un citral detrás. Aquella zona del món és terrible. El primer mandatari ara que havia ara, l'Assad, se veu que era un senyor dentista que estava a Anglaterra. No, si no volia ser ell no el volia president. ser, però son pare es va morir i va dir, te toca agafar-ho tu. I es veu que ell tenia esperits de canvi. Però tot el que hi havia al voltant, tota l'estructura, lo va fer tornar majareta, no? Perquè al fin i al cap són països que són molt complicats de governar, estigui qui estigui. Perquè dic, sortim d'Al-Assad, que era un sàtrapa que dieu ell, que prenia decisions, o ell, o qui l'envoltaven, molt polèmiques, però Déu-n'hi-do en mans dels que cauen, perquè pensa que la celebració era metralletes a l'aire, i camions en canyons i metretes pel carrer. Allà explicaven una mica el mapa que hi ha allí, i allò és un citral que si kurdos, sunís, judeus, cristians... Això ho dia... el president israelí que feia obrim les mans a tots, va dir, uns altres de més allà... Ja està guanyant, ja ha entrat dins a fotre el nas allí i dius, ostres, Xaic... Són veïns. Mira Líbia, que el Gaddafi se'l va encarregar i pensar, ara, escolta, Líbia és un món que ningú s'atreveix a entrar allà dins. És molt complicat i des de l'Occident voler controlar aquests països jo diria que és impossible. Ara, com s'ho han de fer? Jo no tinc ni idea. Ara, de fet, és complicat. Ha caigut, però ja fa temps que hi havia lluites allí. Però mentre Rússia... Però ha caigut perquè Rússia ja s'ha girat l'esquena. Quan Rússia gira l'esquena ha caigut, en 15 dies ha caigut, Prou feina té per allí. Per això, ja té prou mal de cap. Home, de fet, diuen que l'Assad està a Rússia. Sí, Rússia ho ha reconegut. Està a Moscou. Sí. Clar, quan Rússia ha dit prou... Sí, quan Rússia ha dit prou s'ha acabat. Ojo, Putin, Trump, tots aquests polítics... Tot el que ve. Que volen fer un canvi de l'ordre mundial brutal, Ojo, si analitzes només Síria, estàs mirant tot a Geòrgia, follon. Moldàvia, que estan pel voltant de Rússia, també no estan tranquils. Ucraïna. Tot el tema de Síria, Iran... Escolta, i si penses en Europa, com està França? No, tot. Alemanya? No, exacte. Inglaterra, també. Ojo, ara Trump diu que vol annexionar Canadà i portar-se cap a casa. O sigui, i la més grossa que ha dit. Estem passats de voltes. O els socios de l'OTAN augmenten el 2% d'aportació en armament. De l'OTAN té fixació. Però de l'OTAN té fixació. O Estats Units l'abandona, abandona l'OTAN. O sigui, llavors... El primer que va fer l'altra vegada va ser sortir de la UNESCO o alguna cosa així, també va dir, cansat de pagar jo aquí, me'n vaig. I la OTAN ha dit que o tothom paga o... És que llavors això hi ha no ets romàntic, és un No. Hi ha uns titulars cada dia que dius,
Bueno, i cada dia n'hi ha de nous, a veure que la diu més grossa, i ja no parlem sempre a nivell nacional, aquí a Espanya, perquè això també és tela. Però vas a cada nivell. Ara, en el tema de l'aliança en Mercosur, això és un citral per als pagesos espanyols i francesos, clar, França no estava perquè prou feina tenia Macron en el tema de canvi de govern i tal, però els pagesos francesos fotran tot tallat. Bons són ells. No pot ser... Bons són ells. I ara algun diari espanyol diu és que ara mos anirà bé, tindrem més bones relacions en Sud-amèrica per a la venda de material. Sí, però ja veurà els pagesos quan bloquegin les carreteres, perquè si es comencen a portar material d'allà baix, en unes condicions que no són les que mos exigeixen aquí, sempre, no? Ja en parlarem. Però això està passant aquí en Marroc, Argèlia i tal, però ara vindran de Sud-amèrica. Sí, que... Però això està passant especialment en el sector de l'arròs en Àsia, eh? Sí, bueno, ja vindrà d'Uruguai o de Paraguai. Sí, home, però no tens l'alternativa. Ho entren. Sí, dius... Ho entren el menjar, encara que sigui en condicions limitades, o et ve la gent. No hi ha de... Perquè si la gent no pot viure, ve cap aquí. Sí, és que, bueno, s'ha de pactar com sigui, perquè no és gens fàcil. Perquè si no t'entren... No t'entra el que ells cultiven i poden vendre, te venen ells. Clar, bon dia. Vivim un món molt convuls. Hola, digues. Bon dia. Bon dia. Bueno, fa una miqueta d'aire, però menys que allí. Digues. Jo penso que tot el que t'exportaran dels estrangers pues mataran als espanyols, perquè no ho tracten com aquí. M'ho pots matisar, és que no ho hem entès bé. Producte vol dir, producte. No se sent. Que tot el que portaran de fora no tindrà les mateixes condicions que el que fabriquem aquí. Que no, molt bé, sí. Ja fa temps que ho diuen, perquè les fruites i el que han trons són d'allà, i no és el mateix gust ni res. I a més, com això, doncs moltes coses. O sigui que a mi això no em fa gens de gràcia. Bueno, estaràs a favor de la immigració, llavors? Com? Estaràs a favor de la immigració? No. Doncs bueno, el que passa que no... No, perquè mira, ahir van comentar els amics, vam anar a dinar, i els moros diuen, els pakistaníes, yo no quiero trabajar, ¿para qué quiero trabajar? Si me dan no sé quants diners cada fill, que té 3 o 4 fills. Jo no quiero trabajar perquè tengo que trabajar. Sí, bueno, aquesta és la situació de proteccionisme que hi ha, evidentment, que fa que no solament els nouvinguts, que especialment, pues sí, possiblement, però també els d'aquí se repengin aquells que no tenen moltes ganes de doblegar el llom. Gràcies. Feliç jornada. Tampoc. Vinga, adéu, igualment. De menjar de fora estem carregats i també tot, allò de Made in Taiwan o Made in Xina tota la vida ho han viscut, no? I ja se sap com se treballa en aquests països. La roba... A preu de saldo, no? La roba no se'n fabrica gens. Adidas, que tots presumim d'Adidas, té de les fàbriques a Tailàndia. Aprofitant que... Hasta l'Espanyol Este, no? Lo de Zara i tot això, diuen. Aprofitant que has tret este tema, no sé si esteu veient a Barcelona les redades que estan fent en els negocis estos de 24 hores. Aquí postes els comencem a tindre, De negocis de 24 hores? Sí, botiguetes, tal, i en unes condicions de sanitat insalubres i tal. Ojo, això que ha sortit ara per Barcelona, per les inspeccions que estan fent. Però això ens està arribant aquí. Però el que s'ha de fer... I això és una competència brutal. No, però escolta, competència, però què volem? Mira, jo he estat este fin de setmana a Barcelona. Sí, bueno. He anat a comprar. Vale. Per què? A una botiga d'estes de 24 hores? Vale. Sí, però tu veus la fatxada. Jo el que vull veure és la part de l'atrás. El que té que hi haure és un control. Exacte. Un control. Sense dubte, un control i passar pels mateixos tamís que passen els demés. Que passen els demés. El que passa és que... Este és el problema, que no els passen els controls. Però això és el problema de l'administració. Però en canvi dona un servei a la societat que tu hi ets còmode. Jo ahir vaig anar i estava ple. Però ple? Sí, clar, perquè era diumenge. El què? Les botigues aquestes de 24 hores. 24 hores. Els supermercats i els restaurants. No, però els negocis estos de 24 hores... Això al final és el que diu ell, però és... Jo no he sigut mai partidari de... Los badulaques, vols dir els badulaques, no? Badulaques, sí. Bueno, el que sigui, però... Famílies. Tu estaves comentant. Control i control. Ha de passar pel mateix Això ara tamís. està arribant aquí en posta ja, i això ho estàs veient, que ho estan mirant a Barcelona, diu, si s'han fet 200 inspeccions, o sigui, han sortit 2.000
denúncies. Entrava en una botiga i aquella botiga tenia 8 o 9 denúncies per sanitat. Han de complir els mateixos reglaments que el resto. Home, faltaria més. Joaquín, gràcies. Molt bé, moltes gràcies a tots per escoltar-nos. Ostres. Josep Maria, gràcies. Vale. Una abraçada. Adéu-n'hi-do. Adéu. Adéu.